Aquesta sessió l'hem emmarcat dintre de l'àmbit de les tecnologies de la informació, dintre del grup d'empreses Seidor i sota la marca Iteria. Nosaltres estem treballant en l'àmbit de les tecnologies de la informació amb l'administració pública, no només amb la Generalitat de Catalunya, sinó també amb altres entitats, amb dos verticals que per nosaltres són estratègics, el vertical de la salut i el vertical de l'educació, dintre de l'àmbit de les tecnologies de la informació. I dintre de l'àmbit de l'educació, un dels sectors estratègics que nosaltres estem abarcant i estem veient les necessitats directament des d'aquestes organitzacions és en l'àmbit universitari. Per aquest motiu i dintre de l'àmbit del govern digital, que a dia d'avui congrega tot aquest conjunt de ponències, de reflexions amb tot el que és l'administració pública, nosaltres hem decidit tocar un aspecte al que ningú hem vist que tocava i era com les universitats, amb aquest ecosistema, amb aquest context que veureu, estan vivint una etapa també de transformació i, per tant, hem volgut tractar aquest tema amb una persona que és expert, és consultor independent, després passaré a presentar-lo, i també que ell parli directament d'una experiència concreta que ha tingut en el cas de la Universitat Oberta de Catalunya, com està movent-se en aquest context que és atractiu, és complex, i ell veureu que ens ho explicarà. Sense més, jo dedicaré 3 minuts a centrar el tema. L'important és l'experiència de la Universitat Oberta de Catalunya. En Josep Ramon dedicarà 20 minuts i els minuts que ell em deixi a mi, jo espero que siguin 3-4 minuts per fer una mena de conclusions i cobrir amb la mitja hora de la ponència. Hem agafat aquest estudi, haguéssim pogut agafar-ne un altre, però jo crec que si vosaltres coneixeu o podeu intuir el món amb el que ens troben les universitats, coincidiríem tots amb un 90% que aquest és l'ecosistema amb el que es troben les universitats a dia d'avui. Les universitats a dia d'avui estan en un entorn extremadament complex que està canviant, que d'alguna manera afecta la pròpia universitat, que hi ha altres actors com els estudiants que s'estan movent i que estan demandant coses diferents de les que potser les universitats els estem oferint o esperen que nosaltres els oferim a futur, i també el tema concret que és el del professorat i la docència. Des d'aquesta òptica, hi ha universitats que ja s'estan movent, estan dirigint els seus sistemes d'informació cap a aquesta orientació, com veureu després amb l'experiència de la Universitat Oberta de Catalunya, però nosaltres la reflexió que volem fer aquí des d'Iteria, des del grup Seidor, és com això no només és un tema d'universitats, que és un tema del sistema universitari, és a dir, com també la interacció entre el govern, entre el sistema universitari, ha d'afavorir també que aquest ecosistema sigui cada cop més proactiu pensant en el ciutadà de la universitat, que és l'estudiant. Unes universitats que, sobretot, i pensant en el tema del sistema universitari, estan pensant en globalitzar, en donar continguts globals. Els estudiants estan demanant una educació més a la carta, això no vol dir, potser, titulacions d'una única universitat, sinó titulacions o programes que estiguin en diferents universitats. De la mateixa manera, les universitats estan intentant arribar i el procés de màrqueting educatiu està agafant cada cop més força perquè les universitats estan intentant atreure els estudiants com les empreses estan intentant atreure els seus clients. Per tant, el procés de màrqueting, l'analítica de les dades, del que estan demandant els estudiants de les universitats, quina és l'oferta que estan traient, si és innovadora o no, si és el que espera, és l'ecosistema amb el que ens estem movent. Una persona de les que hi ha aquí, de fet, el Joan Antoni Pastor, em va recomanar, diu, hi ha un estudi, hi ha un informe fet per Pearson. Pearson és un dels agents, dels molts agents que hi ha, també surt a la presentació del Josep Ramon, i jo us recomano que ho podeu baixar d'internet, un document que es diu An Avalanche is Coming. És a dir, no és que això sigui una embolada o una reflexió que nosaltres estem fent aquí, sinó que realment, i en els estats anglosaxons això ja estan fent accions, és una cosa que està passant i que no només està passant amb els estudis preuniversitaris, és a dir, a l'escola, primària i secundària, que també estan tenint una autèntica revolució i s'està debatint molt sobre l'autèntic model educatiu que les escoles han de prestar als alumnes, sinó que també està passant a la universitat. Per tant, aquest document d'aquí ens ajuda a corroborar que el que hem dit abans és realment el context amb el que estan les universitats. Aquest document, fixeu-vos que he assenyalat l'última part, no hi entrarem amb l'índex, però marca una mica el context actual, cap a on van les universitats, els reptes de futur, i al final acaba dient i compte les implicacions perquè tot això succeeixi i donem un valor en el estudiant d'avui, que serà el professional de demà,
no només és la universitat que ha d'estar involucrada, sinó que també és, fixeu-vos bé, el govern, i d'això és el que dona sentit a l'enfoc que nosaltres des d'Itèria li estem donant, les universitats per descomptat, i veurem ara el que ens explica el Josep Ramon Rodríguez, a les empreses també, perquè els estudiants s'han d'incorporar al mercat de treball i per tant també les empreses estan esperant una demanda de professionals concrets, amb uns coneixements concrets, amb unes habilitats concretes, als emprenedors, als estudiants, i aquí jo inclús ficaria, com hem dit abans, els professors, molt important. Potser estan aquí dintre d'aquest àmbit d'emprenedoria més a la universitat. Per tant, i per centrar, ja donarem pas al Josep Ramon Rodríguez, el que està succeint és que moltes universitats estan començant a fer un pla director de sistemes d'informació on estan veient que han de centrar aquests sistemes d'informació molt més en l'estudiant, que no amb el personal administratiu, que també, que no amb la part, diguem, més eficient, sinó amb la part dels tràmits, sinó amb la part de serveis. I això és un primer pas que fa les universitats, la Universitat Oberta de Catalunya, com veurem, ara ens explicarà el Josep Ramon, també d'altres, però el que nosaltres veiem, i aquí lligaré al final de la meva ponència, amb com això, des del nostre punt de vista, ha de succeir no només universitat per universitat, sinó que també des del govern digital, s'ha d'impulsar aquesta interacció, aquest ecosistema, perquè estem parlant que això no només és universitat per universitat, sinó que és de tot el sistema universitari. Per tant, sense més preàmbuls, jo ara passaré a presentar en el Josep Ramon Rodríguez. Tinc aquí un petit xuleta digital, ja que estem al Congrés Digital, perquè us feu a la idea del... Bueno, Josep Ramon Rodríguez és consultor independent en estratègia i governança de les TIC en intel·ligència de negoci. Ha estat CIO de l'Ajuntament de Barcelona i del Servei Bàsic de Salut. Ha estat soci i Industry Practice Leader de PricewaterhouseCoopers, actualment IBM, Ernst & Young, actualment Capgemini, treballant principalment als sectors de govern i salut. És professor de direcció TIC a la Universitat Oberta de Catalunya, director del màster i els programes de Business Intelligence i Big Data, director del Pla Estratègic de Sistemes d'Informació de la pròpia universitat. I també és autor i blogger d'un blog que té, que també, doncs, si pot aprofitar, pot difondre el seu blog. Moltes gràcies. Gràcies, Baptista. Jo no sé si puc explicar molt sobre la interoperabilitat del sistema universitari. Intentaré explicar l'experiència del Pla Estratègic de Sistemes d'Informació que hem fet fa poc a la UOC. Li diem el Master Plan de Sistemes d'Informació. Gràcies a totes i a tots per la fidelitat i per ser matiners i poder estar avui amb nosaltres. Hi ha diversos autobusos que han vingut a veure'ns però que estan fent cua per la inscripció. També ens acompanyen directius de la UOC i de l'àmbit de sistemes d'informació que poden, si tenim temps, explicar alguna cosa més de les que jo expliqui. Ho porto escrit, així com fan ara molts polítics, no per no dir, sinó per intentar mantenir-me en el temps que tenim disponible. Aquesta és una petita broma, una petita butat que heu vist alguns dels que m'escolteu de tant en tant. Quan parlo en llocs públics m'agrada clarificar quin barret m'he posat aquell dia, si el d'executiu, que és el bomber, el de consultor que treu conills de la xistera o el de professor més o menys despistat. La situació d'avui és especialment rara perquè tinc tots tres barrets posats alhora. Aquest és un tema que li va encarregar la universitat a un professor perquè fes de consultor amb un encàrrec de gestió durant un cert temps. Tot plegat com Alícia o pitjor. El Baptista ha explicat una mica l'allau, l'avalanxa, jo diria que encara més que tecnològica que viu el sector universitari. La tecnologia certament és important, no és el més important,
però la creació de la universitat online o la utilització de la internet conscient i intel·ligentment per als processos d'aprenentatge superior va ser un salt qualitatiu. Parlar d'innovació, com es parla en aquest congrés, sense parlar de l'obra de Clay Christensen és impossible. Les últimes obres del Christensen s'han dedicat a aquests àmbits socials, al sector públic, a l'escola, a la sanitat i a les universitats, i per nosaltres va ser una font d'inspiració. Quan llegíem fa uns mesos aquest llibre que us recomano, a mi em costava no recordar el procés fundacional de la UOC i els pensaments del rector Ferrater, que és ahir posàvem el documental aquest del Cruyff. El Ferrater va ser un dels Cruyffs d'aquest país. La disrupció digital a l'ensenyament superior està transformant tot el sector i el model educatiu en una perspectiva que és molt més global, que, com es comentava, molt més internacional que no local. Està transformant l'estructura competitiva, també l'estructura cooperativa, l'oportunitat de cooperar, això de la interoperabilitat, l'estructura de costos, les estructures organitzatives i també el propi rol del professor i de l'estudiant. Això era el que jo volia explicar abans, però bueno. El meu propòsit és explicar ara el que ha estat el master plan. El master plan jo diria que sí, que s'incorpora amb un exercici més global que jo crec que estan fent i han de fer les universitats, que no és només una transformació del model tecnològic, sinó del model de negoci. Això del model de negoci comença a ser una expressió que ja no repugna i que es pot dir en veu alta. Les universitats no podem ser mai més tot per a tots, ni podem aspirar tots a ser Harvard. Model de negoci vol dir que hem de decidir si volem ser un Mercedes, si volem ser un Toyota o si volem ser un Tata i actuar conseqüentment. Els sectors d'aquest nou entorn han canviat. Quan parlem d'ensenyament superior estem parlant d'un concepte molt més ampli, d'ensenyament al llarg de la vida. No estem parlant de títols, no estem parlant d'acreditacions, o almenys no estem parlant només d'això. Tampoc estem parlant només de les universitats, sinó d'altres sectors, com les empreses, per exemple, de llibres o de publicitat, que estan entrant en aquest món, els MOOCs, els crash courses, la formació en línia dins de la pròpia empresa. No són invents tecnològics, però no podrien funcionar sense la tecnologia. El Baptista ha parlat de l'avalanxa. Jo crec que en molts pocs sectors industrials es poden trobar tants sectors, tants productes, amb unes vides, a més, relativament curtes. Jo crec que és difícil també per nosaltres, des de les universitats i des dels departaments TIC de les universitats, fer ja les coses com les feien abans, fer-les a casa. Més aviat jo crec que anem a un model tipus Leroy Merlin, no? On un busca dins les eines disponibles la que millor li va, o com a mínim la que millor li va durant un cert temps. Aquesta és una idea, la idea de la exoestructura, i també, per tant, diguem-ne, de que les coses les tenen altres o estan al núvol, que li agrada dir al meu amic Jean-Martin Lomendal de Gartner, que també ens va estar assessorant durant el procés de preparació del master plan. El master plan va ser una iniciativa de l'equip rectoral dins del pla estratègic de la UOC en el seu conjunt.
Inicialment, jo crec que encara es manegava aquesta idea de la tecnologia com a suport, no?, de l'estratègia i dels diferents plans sectorials. Jo crec que a poc, durant el procés, vam intentar contribuir a un plantejament més obert i més actual i més complex de transformació del model de negoci fent servir la tecnologia, on la nova universitat té més a veure amb les empreses d'internet, el digital publishing, d'altres, i les seves regles del joc. Sense deixar de ser una universitat, o encara sento més, no? Una idea que li agrada dir al nostre rector Planell actualment és que hem de deixar de ser una universitat online per ser una universitat. El primer tema, per tant, és la famosa idea i antiga idea de l'alineament estratègic, però d'alguna manera modernitzada. Els processos de negoci s'han de pensar des de l'inici digitalment, i alhora hi ha unes regles del joc que també són purament tècniques, no? Per tant, la combinació és d'aquests principis propis de la tecnologia i els principis del negoci és el que dona lloc al Pla Estratègic de Sistemes d'Informació. En segon lloc, el més important no era i no és l'elegància tècnica o l'elegància teòrica del producte, del model, sinó el seu valor com a eina efectiva de transformació de la universitat. Com predica el rector, l'important no és la tecnologia per si mateixa, sinó en quina mesura ens permet transformar el model de negoci, la manera de ser, la manera de treballar. Vam intentar que el procés en si mateix, i jo diria que en aquests temes el procés a vegades és tan important o més que el producte, fos també diferent i nou. Vam convidar gent molt diferent de la casa a imaginar com serien els processos de treball del futur. Això, vam fer exercicis de visioning amb diferents grups de treball. Vam preguntar als estudiants, vam preguntar als docents i als col·laboradors, consultors i tutors, que són tan importants en el nostre model. Vam examinar també com es feien avui les coses, quines eren les demandes, els pressupostos, el rendiment de la funció informàtica. Vam parlar també amb molta gent, alguna gent de fora, i vam veure tendències arreu del món. I, per contra, vam intentar deixar a banda, com a mínim en part, les demandes dels usuaris, que són importants, però que moltes vegades desvien aquests exercicis estratègics del seu objectiu principal. És a dir, no és un pla de sistemes orientat des de la demanda de les diferents unitats de negoci o de treball. Aquest és un tema clau, com estructurar la governança i la participació en un procés tan complex. Els directius i els professors, com comentava abans, tendeixen a veure la informàtica com una commodity, com si fos l'aigua, la llum o el gas, que només te'n recordes de que existeixen quan fallen. La idea va ser des de l'inici donar-li als sistemes d'informació la centralitat que han de tenir, sobretot amb empreses digitals. Que la gent de la casa i la pròpia alta direcció veiés la dimensió estratègica i transformadora de la tecnologia. Aquí el paper del rector, de la vicerectora, que era responsable i és responsable del pla estratègic de la casa, i del director d'operacions van ser centrals. I haig de dir, en la meva experiència com a consultor i també com a executiu, que poques vegades he tingut sponsors tan actius, tan involucrats, tan protectors, tan compromesos, com el Rafael Macau, que no sé si ha vingut. Gràcies, Rafael. El Baptista ha fet esment d'això en la seva introducció. No vam treballar amb una visió organitzativa, no vam recollir les demandes individuals dels usuaris, vam intentar modelar la cadena de valor interna de la universitat, els seus processos de negoci,
Vam identificar aquells processos que ens semblaven clau i vam intentar imaginar l'impacte de la tecnologia sobre cadascun d'aquests processos. Al final del dia, la cadena de valor interna representa quines coses són permanents dins d'una organització, la seva raó de ser. Aquest és un tema important, és a dir, el pla de sistemes, el pla estratègic de sistemes, intenta treballar quines són les coses fonamentals, les coses permanents que no depenen de les prioritats conjunturals o de les dèries d'un equip o d'un altre de direcció, però alhora no les pot deixar de tenir presents. Jo crec que aquesta combinació entre el permanent i les prioritats estratègiques, en aquest cas d'un patronat, d'un equip rectoral per un mandat, és una bona combinació per establir els criteris de disseny d'un pla d'aquest tipus. Mantenir les essències, el model i know-how de la UOC, que és un model educatiu facilitat per la tecnologia i posar-lo al dia amb les necessitats actuals del sector, amb aquesta avalanxa que es comentava al començament, i de les opcions que ha fet l'equip, el patronat i l'equip rectoral. Poder créixer, i créixer molt i molt ràpidament per competir a una escala global, orientar-se al client i al mercat, a les necessitats de les empreses, comunicar i col·laborar a la xarxa, una combinació d'estandardització i de personalització de processos, una certa idea, jo crec, això, no sé si m'estan gravant, crec que sí, del professor més com un enginyer de qualitat que com l'amo del coneixement, i alhora deixar-nos un espai per l'excel·lència i la innovació. Deia abans que el pla també té àmbits propis, àmbits de la tecnologia. A mi m'agraden les organitzacions que es defineixen pels seus principis, pels seus valors, que aquests han de ser senzills, han d'estar clars. Vam fer un exercici d'establir quins eren aquests principis d'IT. Vull agrair aquí el paper del Juanjo Martí, que està avui entre nosaltres, que va liderar aquest exercici i que ara no puc desenvolupar molt extensament. A partir dels criteris de negoci i dels principis d'IT, havíem de desenvolupar, jo diria, que tres peces que són les més importants. Una cartera d'iniciatives o de línies d'acció a llarg termini, un model d'arquitectura d'empresa, l'arquitectura és l'element vertebrador del pla, i un nou model de govern de les TIC. Com podeu veure, la cartera d'iniciatives estratègiques cobreix pràcticament la majoria dels processos crítics de negoci, un CRM de ventes i relació amb la comunitat, la revisió del nostre model i campus virtual, l'etern problema que coneixeu els que veniu del món universitari del sistema de gestió acadèmica i, evidentment, la incorporació de temes nous com el cloud, el business intelligence o la mobilitat. I temes molt horitzontals de facilitació i de gestió del canvi, com és l'empoderament digital de tots els treballadors o la governança de les TIC. Això són bones idees, bones aspiracions. Lo interessant d'aquests exercicis és transformar-los en projectes accionables, és pensar en l'execució. A mi m'agrada el concepte d'agenda de transformació o dit d'una altra manera, la maquineta de prioritzar, no només quan es fa l'exercici del pla, sinó per fer-ho contínuament, introduint, diguem-ne, per aquesta priorització de projectes i per fer aquesta cartera o aquesta agenda de transformació, criteris estratègics, criteris econòmics, criteris de complexitat. Em diuen que se m'està acabant el temps. Aquest és el tema més central, no el puc explicar. Tots hem volgut a la vida dibuixar una arquitectura d'empresa i una arquitectura tecnològica d'una universitat. Nosaltres vam tenir el privilegi de fer-ho i de poder-ho compartir amb vosaltres. Ordenar les capes i components actuals i introduir-hi de nous. Pensant, insisteixo, en un concepte no d'arquitectura tecnològica, sinó d'arquitectura d'empresa. Arquitectura dels processos, arquitectura de les aplicacions, arquitectura dels serveis comuns
i arquitectura de les dades. Tot això és bastant fàcil de dir, però és complicadíssim d'executar. I finalment vaig dir que l'última peça o la tercera peça era el govern de les TIC, també alineat amb aquests objectius, amb aquests principis. Sobre l'estructura existent vam fer o vam proposar alguns canvis fonamentals, la creació d'una figura de CIO, que és ara l'Emili Rubió, amb un perfil mixt entre el negoci i la tecnologia, que ha d'assegurar el funcionament de les canonades, però que també ha de liderar el procés de transformació. La creació d'una oficina del pla, responsable de liderar i de coordinar el master plan en la seva execució. La creació d'una oficina de gestió de la demanda per la comprensió i la relació amb les diferents unitats de negoci, amb una atenció especial als processos d'aprenentatge i en la relació amb els docents, i l'empoderament d'una àrea d'arquitectura potent, capaç, diguem-ne, d'implantar aquest model que hem explicat o que hem presentat abans. Estem acabant. El pla es va aprovar al començament de l'estiu, el nou CIO i la nova estructura es va posar en marxa al setembre. Com podeu imaginar, tot això no és obvi ni ràpid. Hi havia situacions també històriques a resoldre, com la fusió de dues estructures separades de tecnologia, la tecnologia educativa i l'estructura i la tecnologia de gestió. I alhora s'ha de predicar i dar trigo, com deia la meva àvia, no es pot parlar d'estratègia si les canonades no funcionen en el dia a dia. La meva impressió és que s'està treballant en la bona direcció i que s'estan canviant també per millorar les percepcions i la involucració de la casa en el funcionament de la informàtica. Deixeu-me acabar amb una reflexió sobre l'experiència. Haig de dir que per mi ha estat apassionant i a més fer-ho, diguem-ne, a casa meva, a pesar de que m'ha deixat més canes i menys cabell. Hem parlat en aquesta estona de dos elements que penso que són, o jo de tots els que veieu, assenyalaria dos com els més importants: l'esponsorització directiva i com assegurar la involucració de l'equip de direcció, i en segon lloc l'element d'arquitectura d'empresa com a element, diguem-ne, vertebrador del pla. Hi ha elements de reflexió, segurament estem massa a prop encara per analitzar-ho. De tota manera, per mi, al final, jo vaig treballar a l'Ajuntament de Barcelona una temporada i dic com la Jane Jacobs que la ciutat és més important que l'urbanisme, la ciutat és més important que el projecte i, per tant, també l'execució és més important que el disseny. I el millor que pot fer el planificador, com deia el mestre Peter Drucker, és retirar-se a temps i deixar que els bulldozers facin ara la seva feina. Moltes gràcies. Bé, doncs gràcies. I un minut, Eva, Bea, per acabar, un minutet. Bé, gràcies a Josep Ramon. Ell ha comentat, jo d'interoperabilitat no en sé, sí que en saps una miqueta, i el sentit de la nostra ponència emmarcat dintre l'àmbit del sistema universitari és que hem vist una universitat com està fent els deures, s'està orientant cap a aquest nou ecosistema des del punt de vista del pla de sistemes d'informació, però la nostra visió des d'un punt de vista d'empresa que estem treballant amb diferents universitats i que estem treballant amb el govern de la Generalitat és que al final, com a sistema universitari, el que hem de pensar és de donar valor a aquella gent, a aquell ciutadà que és l'estudiant, que té una sèrie de preguntes, que és, abans d'incorporar-se a la universitat, és aquella persona que ha cursat uns estudis, té un portfoli, ha tingut unes titulacions, ha tingut unes notes, que aquella persona té unes capacitats, té unes inquietuds, i per tant també des del propi sistema universitari l'hem d'ajudar a orientar cap a on ha d'anar, cap a on ell és, diguem, és més capaç i cap a on ell vol anar, però també pensant que al final s'ha d'incorporar en el mercat laboral, i per
Per tant, aquest ecosistema, parlant de sistema universitari, on hi ha l'estudiant amb un portfoli, aquest portfoli hauria de ser d'alguna manera interoperable, hauria de ser estàndard, perquè totes les universitats diguem, poguessin participar d'aquestes titulacions interuniversitàries que poguessin permetre amb aquest estudiant incorporar-se al món de treball, aquesta és una mica la nostra visió, el que veiem. Per tant, això no es pot fer si les universitats no fan la feina dintre d'orientar els seus plans i sistemes d'informació cap a aquesta òptica, però sí que nosaltres veiem que també des d'un punt de vista de govern i de sistema hem d'ajudar a impulsar que tot això sigui així pel bé del final del ciutadà, de l'estudiant que s'ha d'incorporar en el món de treball. Donat que no tinc més temps, una mica aquí, aquest sí que és el punt clau amb el que nosaltres veiem una oportunitat molt gran de treball en temes d'interoperabilitat i d'estàndards amb allò que tingui sentit per donar valor al sistema interuniversitari. Des d'objectes estàndards d'aprenentatge, des d'un portfoli que estigui estandarditzat, des d'una relació molt més directa amb les universitats, des de l'analítica de dades que estan fent les universitats per entendre bé aquells estudiants com s'estan capacitant, quins són els que poden tenir més talent, les empreses poden també tenir molt interès, tot això protegint les dades, òbviament, i aquí hi ha tot un treball a fer des del propi sistema. Per acabar la reflexió, que jo vull fer, i això és un tema personal, he agafat una transparència d'una persona que no conec, però sí que em va agradar el concepte de José Benedito, que parla no de la e-administració. Entenem la interoperabilitat o entenem els tràmits lligats a l'e-administració pensant en allò que, en aquest cas, les universitats han de donar al govern per fer-ne un ús del govern, no? No, aquí estem parlant del concepte de la e-administració, és a dir, com el sistema universitari ha de prestar un determinat servei cap al seu ciutadà, que és l'estudiant, que és el que realment demanda aquest servei. I, per tant, el concepte e-administració començarà a desaparèixer, es començarà a parlar d'un altre concepte que no sé si serà e-administració, però que sí que serà una sèrie de serveis pensats realment en el que el nostre ciutadà, que és l'estudiant, acabarà demandant. Finalment, dir-vos que nosaltres des d'Iteria ja hem començat. Nosaltres, de fet, ahir va sortir una resolució de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres incorporarem un doctorat industrial dirigit per la Universitat Oberta de Catalunya amb l'àmbit no de tractar aquest tema, que és extremadament complex i és molt gran. Nosaltres ja estem treballant com a empresa, però sí que a cavall entre el que és aquesta direcció dels sistemes d'informació, aquesta definició de les arquitectures multinivell que han de tenir els sistemes d'informació pensats cap a l'estudiant, però també pensant en l'òptica de no únicament una universitat, sinó el sistema universitari, nosaltres ja hem començat a treballar. Per tant, encantat que estigueu aquí, a la vostra disposició. Moltes gràcies, Josep Ramon Rodríguez, moltíssimes gràcies i disculpeu perquè us he robat 3 o 4 minuts del vostre temps. Gràcies.